Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Llança de Foc és un grup musical amb més de 25 anys d'experiència que està arrelat a l'Aquàs i a Aldaia. El seu estil és el reggae i compta amb els seus integrants, entre altres, amb Supa Bassi, Rafa Furi o els germans José i Vicent Aguilar. A la discografia destacaríem Moments difícils o el seu nou vinil Arrels Rock Reggae. Com a cançons tindríem Més fort cauran, Todo a su tiempo o Ballarem. Així aneu a veure alguns exemples. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!